Diàleg. Som éssers experimentadors. Des de que obrim els ulls al món, intentem donar sentit a tot allò que ens envolta a partir de diàlegs. Amb la realitat, amb altres infants, amb els adults, amb un mateix. Curiositat. Un diàleg comença amb una pregunta. La realitat ens interpel·la provocant l'interès natural dels infants. Com s'obre? Per on cau? Tot i cap? Puc aconseguir que volti? Iniciativa. Els reptes que planteja la realitat es resolen posant en relació el fer i el pensar. Mans que construeixen pensament, idees amb harmonia amb l'acció. Perseverança. Controlar els fenòmens requereix fer moltes comprovacions. Si no funciona el primer intent, es busquen noves aproximacions. Temps. Temps tranquil i sense presses. Temps llarg i relaxant per permetre a cadascú desbrossar els incerts camins del coneixement al propi ritme. Complicitat. Aprendre com funciona el món és molt més ric comptant amb el punt de vista dels altres. Nens i nenes que es busquen, es miren, s'ajuden, s'enreden o riuen junts. Confiança. Tot sota la mirada d'un adult respectuós, discret, que s'ajup per dirigir-se als infants, que dialoga, que es mostra receptiu i a l'abast. Un adult que confia. Benestar. Cares d'interès, de sorpresa, de satisfacció, d'entusiasme, d'alegria. Explorar, trobar el sentit, comprendre, és una necessitat natural de les persones altament gratificant. Des del néixer. Som éssers intel·ligents constructors de teories des del néixer. El diàleg amb la realitat, la resolució de reptes a partir de la pròpia iniciativa, disposar de temps i ocasions per aprovar i comprovar, compartir idees amb els altres i els adults en un ambient agradable, ajuda els infants a evolucionar les seves maneres de pensar, les seves teories. En definitiva, a aprendre ciència.